Quan la nit cau, el món es transforma. Les ombres es mouen, els vells secrets desperten i les històries que creies oblidades tornen a respirar. Això és Llegendes de mitjanit. Un viatge a través dels mites, les rondalles i els misteris més antics de casa nostra. Si vols seguir descobrint aquestes històries, deixa que la nit et guiï. Subscriu-te al canal i acompanya'ns en aquest camí de foscor i memòria. Respira fons, apaga els llums i deixa que la nit et parli. La llegenda de Joan d'Alòs. Diuen els més vells de la muntanya que fa molt de temps, quan els animals encara parlaven amb els homes, una dona es va perdre al cor del bosc. La boira s'havia espessit i la nit queia com una pedra. La dona caminà sense rumb fins que va trobar una balma fosca. Dins hi vivia un os immens, vell com les muntanyes, sol com la roca que no espera ningú. L'animal no li va fer mal, només la retenia, com si temés quedar-se tot sol en aquella nit eterna. I així passà un hivern sencer. I d'aquella convivència estranya, mig por, mig destí, va néixer un infant. Un nen de pell dura, mirada fosca i una força que no era d'aquest món. La mare, quan pogué escapar, tornà al poble amb el nen als braços. El crià en silenci. La gent, però, el miraven amb recel, perquè aquell infant no era com els altres. Amb 3 anys, aixecava pedres de mitja quintada. Amb 5, doblegava barres de ferro com si fossin branques humides. I quan s'enrabiava, als seus ulls s'hi encenia la sang de l'os. Amb el temps, la mare entengué que el poble mai no l'acceptaria. I una nit, amb el cor trencat, li digué: «Joan, fill meu, aquest món és massa petit per tu. Vés-te'n, troba el teu camí». Ell no va respondre, només cercar un tronc de roure, gros, dur, i el cargolar amb les mans fins a fer-ne un bastó. Un bastó que cap altre home podria ni moure. I se'n va anar, sense mirar enrere. Travessar boscos antics, torrents freds, carenes ventades, fins que un migdia trobà un home estrany, prim, nerviós, amb els braços llargs com arrels. Arrencava un pi jove d'una sola estrebada. En Joan s'hi atensà. «Qui ets?», digué amb veu de pedra. «Em diuen Arrencapins», respongué l'home. «I si m'avorreixo, desarreglo el bosc». En Joan assentí. «Si vols caminar, camina amb mi». L'Arrencapins somrigué i digué: «Sempre hi ha camí, si tens cames». I continuaren el camí junts. Dies després, en una carena plena de rocs, van sentir un soroll profund, com una remor sota dels seus peus. Allà trobaren un home enorme, ample com un roure vell, empenyent una roca gegant amb les mans nues. Ell esclafia a riure. «Soc en Regiramuntanyes», bramà. «On no hi ha pas, jo el faig». En Joan el mirà amb respecte. «Camina amb nosaltres». El gegant va fer un gest ample. «La muntanya no em fa por. L'home, tampoc». I ja eren 3. Després d'una setmana llarga, arribaren a una ciutat silenciosa. Les portes mig closes,
les finestres fosques i banderoles negres onejant el vent. Una dona els explicà, amb la veu trencada: les 3 princeses del rei han estat raptades. Una bèstia que viu sota terra se les ha endutes. Tots els homes que hi han anat no han tornat. En Joan no digué res, només mirar els companys. I aquell mateix vespre anaren cap al cau. L'avenc era profund, com si la terra hagués estat buidada per una mà gegant. Baixaren amb cordes, amb l'alè fred de l'abisme al clatell. El silenci feia mal d'orelles. Al fons, un passadís llarg, humit, i al final, una cambra plena d'ombra viva. Allà, una criatura immensa respirava, amb ulls com brases i pell que semblava ferro negre. «Què voleu?», va bramar la fera. En Joan alçà el bastó. «Les princeses, i que el teu regne acabi avui». L'ogre bramolà i el combat esclatà amb fúria. La terra tremolava cada cop. La Rencapins desarrelava pilars de pedra per fer-lo caure. En Regiramuntanyes movia blocs de roca per tancar-li el pas. I en Joan era la tempesta. Amb un darrer crit, enfonsà el bastó al pit del monstre. I l'ombra s'apagà. Darrere d'una porta de pedra hi trobaren les 3 princeses. Vives, tremoloses. «Som lliures?», murmurà la gran. «Ho sou», respongué en Joan. I van iniciar el retorn. A l'entrada de l'avenc, les princeses pujaren primer. Les Rencapins i en Regiramuntanyes les ajudaven. En Joan era l'últim. Però quan fou a mitja pujada, va sentir un silenci estrany. Mirà amunt. Els seus companys el miraven, quiets. La Rencapins parlà primer. La veu li tremolava. «Joan, tu ets massa gran. Si tornes, el rei et donarà el regne. Nosaltres no serem res». En Regiramuntanyes abaixà els ulls. «Perdona'ns». I tallaren la corda. Joan va començar a caure. Caigué llargament, com una pedra llançada pels déus. Però quan tot semblava perdut, s'agafà d'una esquerda de la paret. La sang de l'os encara el sostenia. Tardà dies a sortir. Quan ho aconseguí, ja no tenia amics. Només tenia memòria. Ja a la ciutat, els 2 traïdors festejaven la victòria. Mentien i rebien honors que no havien guanyat. Però la princesa petita, la dels ulls vius com el foc, digué el rei: «Pare, el veritable salvador no és aquí». El rei s'enfosquí. «On és?» «Si viu», respongué ella, «vindrà». I així fou. Un vespre tranquil, les portes del palau grinyolaren i entrà en Joan, amb pols als cabells, ombra als ulls, bastó a la mà. «He vingut a dir la veritat». I la digué, de cap a cap, sense afegir ni treure. Les princeses corroboraren cada paraula. El rei l'escoltà i, quan acabà, mirà els 2 traïdors. «Fora del meu regne! No us vull veure més!» I els expulsà. Després s'acostà en Joan. «Demana el que vulguis. Terres, riqueses, una filla o totes 3. En Joan negà amb el cap. «No vull regnes ni trons daurats. Només vull tornar al bosc, l'únic lloc
on la veu és sincera. I se'n va anar, sense més paraules. Diuen que encara vaga pels camins alts i que quan el vent fa ballar els pins a mitjanit, algú murmura: allà passa en Joan d'Alòs, l'home sense por i sense amo, i el seu camí encara és llarg.